Penso que les tres paraules, una seria il·lusió per fer la feina i fer la feina ben feta. L'altra és energia, perquè lluny del que pugui semblar, un museu és un lloc que necessita, sobretot els museus petits, que la gent que hi treballem hi posem molta energia, hi posem moltes ganes, hi posem molta il·lusió, i la tercera podria ser força o constància, perquè aquesta energia no es quedi en un moment només i que sempre hi sigui per continuar tirant endavant projectes, continuar tirant endavant noves idees, noves propostes. Els museus han de ser vius i sense l'energia de la gent que hi treballa, que en són la seva ànima, seria molt difícil. Casa, patrimoni i futur. Casa perquè vaig tenir la sort d'estar al moment que va néixer aquest espai. Patrimoni perquè aquí guardem el patrimoni social, que per mi és un dels més importants, per no dir el més. I futur perquè aquest és un punt d'inflexió i des d'aquí doncs, crec que només podem anar encara més amunt. Sorpresa? És a dir, per mi treballar al museu és una sorpresa a vegades. Sempre hi ha un pla establert, o s'intenta que hi hagi un pla establert, però no saps mai què anirà sorgint, ni quines noves oportunitats poden sorgir, i bé, doncs és la gràcia, que és una mica polivalència, i jo ja soc molt multitasca i no m'agrada fer sempre el mateix i m'agraden els nous reptes, llavors sí, és com un repte al museu també i la fundació. La primera paraula que em passa al cap és infància, perquè sóc del barri i havia vingut a aquest museu quan jo era petit. I una cosa que m'agrada molt és veure els nens petits aquí fent les activitats perquè m'entra una nostàlgia. La segona és oportunitat, perquè treballar aquí ha arribat en un moment que necessitava i a la vegada estic aprenent molt, perquè en aquest museu es fa de tot i això fa que sigui molt més humà i m'agrada molt. I la tercera és il·lusió, perquè venir a treballar aquí sempre hi ha aquesta sorpresa, sempre hi ha... Jo m'ho passo molt bé aquí treballant, jo m'ho passo bé. I vulguis o no, això és una part molt important de qualsevol institució i crec que si el museu agafa aquest camí també podrà il·lusionar moltes més persones. És un lloc que, això et deia, un lloc estimat, un lloc, molt patrimonial, patrimoni ajuda molt, potser és per això que hi ha un antigor que m'atrau molt. Doncs per mi el museu és coneixement, perquè crec que personalment he après molt, ja sigui de la gestió del museu com del relat que explica el museu. També és l'equip, perquè sense tota la gent que hi ha al darrere del museu no tindríem el museu que tenim ni estaríem avui celebrant els 30 anys. I també és futur, perquè crec que el museu té un gran camí per recórrer i que està ple d'oportunitats. Passat. El que tenim en el museu ens explica la història d'aquests últims 200 anys. Família, el museu m'ha ajudat a conèixer i entendre una miqueta més la meva família, ja que està relacionada amb el tèxtil. Futur. Aquest és el meu lloc de treball i veus totes les possibilitats que tenim per mostrar, ensenyar, interpretar i donar valor a l'exposició. La història del passat, pensant en un futur. A mi el que em ve de seguir així com un flaix és servei. Primer és el vincle amb les persones que hi treballen, o sigui, seria vincle, sobretot amb la Pilar, que és amb qui fa més anys que tenim aquesta relació. Per tant, per mi és fàcil associar que el museu és la Pilar, no? I aquest lligam, diguem-ne, entre ella i l'espai. També seria una mica l'espai, no? A nivell personal, doncs, és un espai que si no fos per la feina segurament no hauria descobert, perquè jo no soc de Manresa i per tant la feina m'ha donat l'oportunitat de conèixer aquest espai i de conèixer-la, a més, des de dintre, no? Que això és molt bonic. Per tant, hi haurà aquest vincle amb l'espai. I després, el tercer, jo penso que seria una mica força.
fa anys que estic al Parc de la Sèquia i si una cosa m'emporto d'aquest equipament és que sempre ha tingut força per tirar endavant, força per buscar noves aliances, força per sumar amb altres entitats, força per tirar endavant exposicions noves. Llavors aquesta força, aquest esperit allò d'empenta, jo penso que és una de les coses que vinculo amb aquest espai. Què és per mi el museu? Pues per mi el museu és vida, és orgull i és alegria. Vida perquè m'ha donat la vida, m'ha donat el treball, m'ha donat una estabilitat. Orgull de treballar en una institució que m'ha permès treballar lliurement, de conèixer a gent molt important en la meva vida laboral, i l'altre era. I l'alegria, perquè sempre que entro aquí, no sé quin va ser el dia a dia. O sigui, jo tinc pensat, doncs avui restauraré una màquina. Però després surge altra cosa. Apareix un senyor amb una màquina i tenim d'investigar aquesta màquina. Apareix un visitant i està tothom ocupat, has de fer una visita. O sigui, és una cosa molt dinàmica, molt inesperada i molt autèntica. És molt divertit treballar aquí. Jo diria ciutat, patrimoni i vocació personal. Bé, la ciutat jo penso que el museu és un element molt important de ciutat. Una ciutat té molts valors econòmics, té valors culturals, i els museus són un valor cultural de primera magnitud. I per tant, a Manresa ja tenim el Museu del Barroc, i a una altra banda el Museu de la Tècnica compleix aquesta funció, de ser element de ciutat. La segona, patrimoni, donar importància a la tècnica. L'home s'ha fet home a través de la tècnica, és així de clar, i per tant hem de conèixer tots els elements tècnics que han marcat tota l'evolució de l'home fins ara i que, no sé si per bé o per mal, ho aniran continuant en el futur. I el tercer, em sembla que la vocació personal, bé, la meva manera de ser, de què m'agrada fer coses, no sé si se n'ha de dir activitat passiva o passivitat activa, és fer coses però assegurant que funcionen. Aquesta forma de ser i de fer és el que m'ha motivat a actuar en molts àmbits diferents i un d'ells, i precisament no menys important, en l'àmbit del museu.